Comprar, sense adonar-nos-en, s'ha convertit en una cosa quotidiana. Comprem tot tipus de productes, els necessitem o no. Vivim un moment de la història de la humanitat en el qual basem la nostra vida i la nostra identitat en allò que consumim. Els aliments que mengem, la roba que vestim, els vehicles que conduïm, som el que consumim. Comprem quasi diàriament, i amb l'avanç tecnològic avui és possible fer-ho sense necessitat de desplaçar-nos. Amb un sol moviment de la nostra mà sobre el telèfon, podem comprar amb només un clic fins a l'objecte més remot que se'ns puga ocórrer. Els llums i els colors dels aparadors de les botigues i les pàgines web ens atrauen i ens atrapen. Però, ens deixen veure el que hi ha darrere? Mentre els països anomenats del nord, països considerats rics perquè la major part de les persones que viuen allí poden comprar molt, consumim a un ritme tan accelerat que si tothom portara el mateix ritme de vida, acabaríem en pocs anys amb els recursos naturals del planeta. Als països anomenats del sud, no hi ha quasi aparadors i la major part de les seues gents té dificultats per a comprar el necessari per a sobreviure. Per què tantes diferències en les condicions de vida i en el nostre impacte sobre el planeta entre nord i sud? Per què hi ha nord? Per què hi ha sud? El sud, que inclou els països als quals malament anomenem pobres, té una incalculable riquesa de recursos naturals i la llista de matèries primeres que es cultiven o es produeixen en aquests països és interminable. Els països del nord controlen la majoria de les indústries, exploten els recursos naturals del sud i compren les matèries primeres produïdes allí a preus molt baixos. Algunes d'elles, fins i tot, a preus cada dia menors. Les empreses del nord, cada vegada més, porten les seues fàbriques al sud, on la majoria de les vegades no es respecten els drets dels treballadors i treballadores. Amb jornades laborals molt llargues i sous que apenes donen per a viure, però que permeten a les empreses produir productes més barats i tindre majors beneficis econòmics. Eixos mateixos productes apareixen en els aparadors de les ciutats del nord i també en les pantalles dels nostres mòbils i ordinadors, amb preus cada vegada més cars, amb el que les empreses aconsegueixen augmentar encara més els seus beneficis. Eixos productes que els proporcionen tants guanys, en molts casos, són a costa de l'empobriment de les gents del sud i també de les del nord. Les empreses, per a aconseguir que les persones del nord comprem aquests productes, utilitzen la publicitat. Anuncis en la televisió, la ràdio, els periòdics, revistes, tanques publicitàries i sobretot els anuncis personalitzats en internet, els quals fan que vulguem comprar-ho tot, fins i tot allò que en realitat no necessitem. Els comprem i dia a dia ens empobrim comprant. Els comprem i dia a dia som partícips de la degradació del nostre planeta i de l'empitjorament de la qualitat de vida de les persones del sud. Aquesta manera de viure i consumir, al nord i al sud, genera desigualtat i pobresa en el món. Basar la nostra vida i la nostra existència en un consum acrític, inconscient i irresponsable, genera malaltia i malestar a tots els éssers vius, ja que el model de producció per a proveir aquest nivell de consum contamina el medi ambient, arrasa hàbitats i ha provocat una crisi ecosocial que posa en perill la vida en la Terra. Per què ho fem? Per quin motiu comprem i comprem sense pensar? Els mitjans de comunicació i les xarxes socials són l'eina perfecta de les grans empreses per a convèncer-nos de consumir. No obstant això, què estem consumint? Tenim un gran desconeixement dels productes que consumim i els processos per a generar-los. La tele, les xarxes socials, l'escola. Ens ensenyen amb centenars de missatges que només hi ha una manera de viure,
una bona manera de vestir, un únic camí per a millorar, una sola manera de ser feliç. Estudiar, treballar, consumir, dormir. Estudiar, treballar, consumir, dormir. Vivim sempre tan a pressa, corrent. Quan parem els nostres ulls, sempre tenen centenars d'imatges que mirar, informació que consultar. Però mai utilitzem el temps per a parar, reflexionar i pensar. Quan va ser l'última vegada que vas pensar quin impacte té en la teua salut, en la de la teua família, en la del planeta i en la d'altres persones i éssers vius, la roba que portes o els aliments que menges? Para. Pensa.